dins del projecte que hem fet entre tots els de la Caixa d'Odissea del grup segon. Primer comencem amb la piscina de l'escola, que estarà gravat perquè no ho podem fer en directe, que serà que el vaixell que han creat uns alumnes arriba mira per la piscina i arribarà un Isabel. Com que se suposa que el vaixell estarà malbé, una llança l'agafarà i el portarà fins a fora. Des de fora vindrà l'ambulància, l'agafarà i se l'emportarà a l'hospital. A l'hospital, al globus o a l'avió teledirigit, em tirarà una bomba a l'hospital i vindrà la televisió i els familiars de la gent que està a l'hospital a recollir-los i a veure'ls, i vindrà un remolc i una ambulància a recollir-los i portar-los cap a un altre hospital. Llavors aquí tenim l'ambulància, el carro amb el cavall, és aquest d'aquí, el globus, aquí tenim el remolc, el vaixell i el cotxe teledirigit amb el comandament.